Avui passarem el dia amb el Jordi, de 41 anys. El seu fill Gerard, de 8, tot un expert amb la baldufa. La Meritxell, de 43. I l'Arnau, d'11, el rei de les pistes de bàsquet. Als nens els encanta viatjar amb tren i per als grans és una opció ideal per gaudir del paisatge mentre et deixes portar. I més, si aquest paisatge és la línia de costa de Barcelona a Vilanova i la Geltrú, el nostre destí d'avui. A la platja trobem la base nàutica Rock Roy, experts en tota mena d'activitats nàutiques. Nosaltres avui en provarem dues. Avui seré el vostre monitor de caiac i de paddle surf. El monitor els dona les primeres instruccions. Feu que la cullera quedi mirant cap a vosaltres un moment i aquesta és la posició bàsica en la qual hauríeu d'agafar la pala. La família puja amb caiac per primer cop. Ningú no ho diria. La veritat és que se'n surten prou bé. Esteu aconseguint girar? Bueno, La Meritxell i l'Arnau han posat la directa. Bueno, nois, què tal? Tots han aprovat amb nota el seu bateig amb caiac. A veure com els va el paddle surf. És una mica com el caiac, no és tant de fer força, sinó que heu de pensar que clavant la pala a l'aigua heu de poder impulsar-vos per fer que llisqui cap endavant. Ei, nois, no és tan fàcil com sembla mantenir-se dret en una taula de surf, oi? us ha agradat? Tanta aigua els ha fet venir gana i una bona opció és el restaurant de l'hotel Atenea Park, un hotel familiar i ben a prop de la platja. I per dinar, res millor que el restaurant La Daurada del mateix hotel. Comencem amb un aperitiu. És un bocaró del Cantàbric. Aquí hi ha molt per triar. Per això la família es deixa aconsellar per gaudir d'un bon àpat. Té una pinta espectacular, Sí que la té, sí, Meritxell. Està molt bo. I del menjar, al beure. Benvinguts al celler Can Pujol. A les caves Can Pujol s'hi pot dinar, prendre alguna cosa i descobrir com s'elabora el cava. L'Arnau posa el seu granet de sorra. I totes les llevadures estan aquí. Però perquè se'n vagin totes aquí i es deslliguen del vidre, les hem de remenar. L'hem posat a baix, ha fet la fermentació, ha fet tot l'envelliment, després hem fet la clarificació. Vinga! Ja tenim posada el tap i el morrió. I ja tenim la nostra ampolla de cava, un Família Sábado Trilla, collita del 2014.